Bon dia, anem a començar aquesta taula rodona de sostenibilitat. Jo sóc en Joan Barfull, el secretari territorial de PIMEC a Girona i participem una mica en l'organització d'avui. Ens acompanyen la Teresa Ferrés i la Chantal Noel de les empreses Artcycled, la Chantal, i TwinUp, la Teresa. Llavors, ens ha faltat una tercera persona que finalment no ha pogut venir. I llavors el que ens presentaran la Teresa i la Chantal entenc que són dos projectes que segurament ens ho constataran, però neixen d'una convicció a nivell personal i han aconseguit unir això amb un aspecte d'un model de negoci molt vinculat amb la sostenibilitat, que és un aspecte, un concepte que està sortint al llarg de tot el Congrés, ahir fins i tot en els Premis d'Emprenedoria. Tots els projectes, siguin del tipus que siguin, més o menys tots incorporen ja aquesta capa de sostenibilitat i això és una bona cosa. I llavors la idea, tenim una horeta, la meva idea seria que puguin presentar el seu projecte que conegueu amb més detall, uns 10 minutets, 15, els que considereu necessari. I llavors, a partir d'aquí, llançaré un parell de preguntes per generar una mica de debat i a partir d'aquí feu les preguntes, aportacions que considereu. D'acord? Doncs endavant. No sé per quin ordre començar, com vosaltres mateixes. Bé, moltes gràcies. Bon dia a tots i a totes. Soc Teresa Ferrés i palamosina, del poble veí, i em considero una emprenedora sènior, malgrat que quan era jove també ho vaig ser-ho. Als 18 anys ja muntava una empresa, als 38 em vaig posar en política i als 51 vaig tornar a l'univers emprenedor. Per tant, en aquesta evolució també me n'adono compte de què vol dir emprendre quan un és jove i emprendre quan un és gran. I els emprenedors sèniors som una mica invisibles. I si a més ets dona, doncs encara invisible el doble. M'agrada de dir-ho perquè me diuen per allà que no, però si vols després ho debatem, que és un debat superinteressant perquè no és fàcil, però penso que també val la pena arribar-hi per experimentar-ho i poder-ho dir amb coneixement de causa. En qualsevol cas, soc aquí representant a TwinUp. TwinUp és una aplicació que neix l'any 2017, es presenta el 2018 i que neix d'una iniciativa d'una persona, que és el meu germà, que li agrada sortir a fer esport i s'adona compte que a la zona on vivim tenim zones magnífiques per fer esport, però que la gent acaba fent esport al Passeig del Mar. Amunt i avall, la badia, fem 6 quilòmetres i amb això ens conformem. Però per contra tenim zones a la Costa Brava que són espectaculars per sortir a fer esport si entrem cap a les Gavarres o si ens n'anem cap a Castell-Cap-roig. I amb aquesta inquietud ell ens proposa a la meva germana i a mi, és a dir, els 3 germans, ens animem a definir una aplicació tecnològica que posi en contacte persones per sortir a fer esport i que sigui un local amb un turista. Per què? Perquè d'aquesta manera el local li ensenyarà aquells espais, aquells paratges que tenim tan a la vora i que d'altra manera el turista marxaria d'aquí sense haver-los conegut. Per tant, sembla que té molt sentit, oi? El 2018 guanyem el premi a la millor aplicació tecnològica de Catalunya, per tant un reconeixement que ens va molt bé. El 2019 tenim l'oportunitat d'entrar en un programa europeu que incorpora tot el tema de la sostenibilitat i la consciència ambiental per donar unes subvencions a aplicacions tecnològiques i ens adherim a aquesta subvenció per tal d'incorporar un esport que és el plogging, que és sortir a caminar o a córrer recollint plàstics i llavors aquest esport l'incorporem a l'aplicació i per tant rebem una subvenció a nivell europeu que a més ens compromet a impulsar sortides de plogging, de recollida de plàstics a tota la Costa Brava. Això ho fem a finals del 2019 i fem unes sortides a Blanes, Sant Feliu, Palamós i Roses. Recollim 10 tones de residus. 10 tones de residus, poca broma. Amb sortides en què hi havia ciutadans, entitats, regidors d'ajuntaments, gent anònima que va voler
formar part d'aquesta sortida, perquè un dels objectius de TwinUp és promoure, en aquest cas, l'esport amb consciència mediambiental. Tot això ens va donar molt ressò als mitjans de comunicació i ens va posar en contacte amb gent d'arreu del món que també feia aquest tipus d'esport. Sortia a caminar o a córrer recollint plàstics. I per tant vam establir contactes amb gent d'arreu del món que vam considerar que havíem de liderar una trobada internacional a Barcelona de persones que promouen el plogging. Això ho vam programar per al març del 2020 i era un congrés, el primer congrés internacional de persones que recullen plàstics, perquè volíem donar-los visibilitat al moviment, i ho vam fer sota la col·laboració d'Akbar, que ens va cedir el Museu de les Aigües per fer-ho i que, a més, ens acompanyava en el desplegament d'aquest primer congrés internacional. Només us he de dir que el congrés estava marcat per al dia 13 de març, no cal que us expliqui res més, per tant, tot se'n va anar a Norris i, a més, ens van tancar a casa i ens van dir que ni contacte amb persones i sortir a esport tampoc. Per tant, com comprendreu, una aplicació tecnològica que promovia el contacte entre persones i l'esport, malament anem, oi? El 2020 va ser un any nefast, el 2021 ens va costar de recuperar-ho. Vull recordar encara que aquest any 2022, al gener, encara anàvem amb mascareta i no es podien fer reunions presencials. Per tant, vol dir que l'impacte de la pandèmia en l'aplicació, en el projecte, van ser 2 anys. 2 anys d'impacte en un projecte tecnològic que posa en contacte persones és un impacte massa greu en el devenir del projecte, perquè 2 anys després el projecte necessitava més inversió i, per tant, tu has de pensar 2 anys després de mantenir un projecte si continues volent posar-li inversió o el mantens com és. I, per altra banda, hi ha un element o un factor que hem descobert per al camí i és que la majoria de persones no som capaços de promoure una sortida i dir, surto a caminar, algú vol venir amb mi? I això costa molt. Aparentment dius, però preferim apuntar-nos a una sortida que algú promogui que no ser nosaltres els promotors. Per tant, l'aplicació va tenir aquests 2 factors que la van aturar. L'aplicació existeix en aquests moments, si vosaltres us descarregueu TwinUp, està a les 2 plataformes i, a més, està en idiomes, català, castellà, anglès i francès, perquè ja en el seu moment es va fer així. Te la pots baixar a qualsevol lloc del món i pots anar a qualsevol sortida que es promogui per part de qualsevol persona. És a dir, que l'aplicació és vigent. Nosaltres la fem servir i us he de dir que funciona si liderem nosaltres la sortida. Per tant, falten líders en aquest món. Li comentava a la Chantal fa una estona, per exemple, a la sortida d'agost per anar a veure la Lluna, doncs hi havia 25 persones que estaven a la Costa Brava, que tenien l'aplicació i que van dir jo vull anar a veure la Lluna. Soles no hi haguessin anat, amb l'aplicació van tenir l'oportunitat de fer-ho. Per tant, és una aplicació que funciona i que va bé. Però us he d'explicar en paral·lel què ens ha donat l'oportunitat TwinUp. El 2020, quan TwinUp queda en qüestió per al tema del confinament, anem bé de temps? Sí, ja temps. Doncs ens van trucar de la Generalitat, un programa que va impulsar el Departament de Treball, que es deia FEPSCAT, i ens van incloure en un llistat de projectes amb potencial en l'economia blava, perquè, en definitiva, nosaltres treballem per recollir plàstics al litoral per evitar que aquests plàstics arribin al mar. Llavors se'ns va identificar com un projecte a valorar i dels quals, d'aquest llistat de projectes, n'havien d'escollir 2. Finalment ens van escollir com un projecte amb potencial que volia dir que ens van posar un tutor, un mentor, que va ser el Josep Maria Corvinos, una persona que havia estat el director general de la Fageda i que durant 6 mesos ens va acompanyar en el projecte per veure aquest potencial que tenia TwinUp, més enllà de sortir a recollir plàstics, què podíem fer. I aquí és on neix un altre projecte que es diu La Mar de Dones i que és un projecte d'economia social al voltant de l'economia blava. Els 2 projectes van en paral·lel. La Mar de Dones és fill o filla de TwinUp i ens agrada d'explicar-lo també perquè és un exemple de que a vegades els projectes, quan neixen, et penses que tindran un recorregut i resulta que pel camí t'apareixen d'altres opcions, d'altres oportunitats que has de saber valorar i saber si fas un pas endavant o
continues per aquell camí. Són aquelles disjuntives que tenim els emprenedors i que a vegades també és d'encertar el camí a aprendre. Per tant, nosaltres, després de 6 mesos de tenir aquest tutor, vam decidir que impulsàvem un projecte que s'anomena La Mar de Dones, que si aneu a la web doncs veureu. En definitiva, nosaltres som la 5a generació d'una família de pescadors que estimem la Costa Brava, tant que hem fet una aplicació per ensenyar la Costa Brava als turistes, però també la 5a generació d'una família de pescadors que lluitem perquè el Mediterrani sigui més net, amb 3 objectius: fer perviure l'ofici de pescador, donar visibilitat a la dona del sector i conscienciar la societat de la problemàtica dels plàstics. I tot això és el que fem a través de la Mar de Dones. I com ho fem? Doncs treballant el turisme regeneratiu. Avui us puc dir que sortim en el llistat de 12 projectes interessants en el turisme regeneratiu que Fiturnext presentarà a la propera edició de Fitur i per tant se'ns ha escollit com un projecte exemple. Formem part de l'informe de l'Ursula von der Leyen per al curs polític 2022-2023, entenent que és un projecte de gent real que treballa per un món millor. I ens posen d'exemple la Mar de Dones com aquest projecte compromès amb el Mediterrani i amb el planeta. Tot això, que em fa il·lusió de compartir i de dir se'ns reconeix com un projecte interessant, també m'agrada de dir, i valorava si ho diria o no, que a vegades els reconeixements serveixen per això, per reconeixements, però que els projectes els has de lluitar i que tant de bo tots aquests reconeixements vinguessin acompanyats de recursos per fer possible projectes que es reconeixen com a bons, que són iniciatives vàlides, que són escalables, que són replicables, però que has de lluitar molt per demostrar que ho són i que ho siguin, perquè algú confiï en tu. I per tant, emprendre és una experiència molt interessant, una experiència que ser emprenedor no és garantia de res i que t'has de creure molt el projecte i has de lluitar per als ideals que porta implícit el projecte que estàs defensant. I en aquest cas, doncs, la Mar de Dones. La Mar de Dones gestiona 3 apartaments turístics, són 3 apartaments que expliquen com pots fer el turista amb compromís amb el territori, expliquen la cultura de la pesca a través de la decoració, a través d'allò que podem explicar en les parets dels apartaments, per exemple, la història de la família, un manifest de sostenibilitat. La Mar de Dones promou també la cultura gastronòmica a través de receptes pròpies i tenim un producte que és un brou de peix que ens permet tenir producte al mercat per explicar el projecte. Promovem sortides a l'entorn, a caminar, a córrer per recollir plàstics i promovem també xerrades i conferències a escoles. I després fem el que anomenem el corporate blogging, que ens adrecem a empreses que a través de la seva RSC volen fer un treball en equip amb els seus treballadors i portar els treballadors a recollir plàstics per prendre consciència. Aquesta diversitat de productes és el que ens permet treballar en la consciència per al Mediterrani més net, per al medi ambient i per la sostenibilitat. I aquí estem, 1 any i mig després d'impulsar la Mar de Dones, lluitant per fer-lo possible i amb TwinUp, en què sortim a caminar amb gent diversa, hem fet grans amics i ens agradaria que us assuméssiu a la comunitat de TwinUp i també a la Mar de Dones, si voleu consultar, veure què us podem proposar. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Teresa. Hola, bon dia. Bon dia a tothom. Després de sentir la Teresa és difícil parlar i fer-ho també com ella, perquè ella diu que és emprenedora sènior. Jo crec que l'emprenedoria no té edat, sí que té experiència i galons, com ho puc comprovar, però crec que és una cosa que es porta o es desenvolupa. Potser hi ha gent que no es pensa que no ho és i sí que ho és. Jo soc la Chantal Noelle i vinc de l'empresa Artplay i EasyPlay. Són 2 empreses consolidades en el sector de... Us explico una miqueta l'origen del projecte Artcycled, que al final em sentiu bé perquè tinc una veu que moltes vegades no se sent. Sí? Doncs, com us deia, vinc de l'empresa Artplay i EasyPlay, que són 2 empreses basades en els sistemes d'exposició modulars i reutilitzables. Artplay té 20 anys i bàsicament ens dediquem a fer exposicions, estants, fires, esdeveniments i decoració per retail
I sempre, des de l'inici d'Artplay, vam tenir la inquietud de fer coses que es poguessin reutilitzar moltes vegades, no allò que es fa tant a les fires de ho faig servir, ho llenço i ja està. Aquesta inquietud, diguem que ja forma part de l'ADN de l'empresa inicial, mare, que és Artplay. Ara m'he quedat, perdoneu, però és que ella té molta soltura. I el que us estava comentant, Artplay basa els sistemes d'exposició en perfileria i tela tensada i LEDs. I la tela tensada s'imprimeix a EasyPlay, que és una empresa d'impressió digital en gran format, bàsicament tèxtil. Llavors, la inquietud aquesta de fer coses més sostenibles, més reutilitzables i de reduir els residus és la que el 2020 va fer néixer el projecte Artcycled, que ara us explicaré què és. Molts de vosaltres ja sabeu de què va, però pels que no ho sabeu encara. Artcycled és una plataforma que la idea inicial era aprofitar les restes que teníem les petites empreses que normalment van a deixalleria, com en el cas d'EasyPlay la tela, llancem moltíssima tela. Cada vegada que carreguem les màquines llancem tela que està bé, que no ha tingut cap procés, que no té cap taca i va directament a la deixalleria. Com que som pimes, el residu nostre no és una tonelada al mes, amb la qual cosa no hi ha uns circuits propis de les empreses de residus preparats per reabsorbir això. I les deixalleries, com que tampoc som 50 empreses que imprimim tèxtil a Calonge, sinó una, doncs tampoc estan preparades per poder absorbir aquesta mena de restes. El que vam fer va ser dir, doncs pengem aquest material i l'oferim a qui el pugui aprofitar, perquè al final no només hi ha teles blanques, sinó que als estants, a les fires, a qualsevol event, estem molt l'hàbit de faig una gràfica i la llenço i em poso una de nova. I creiem que això és una cosa que ha de canviar. Llavors d'aquí, el 2020 també vam aprofitar que el nostre sector, que era estants, fires, esdeveniments, va quedar totalment parat o gairebé totalment, i ens va donar temps per agafar una mica d'alè i impulsar d'una forma el que d'entrada vam pensar, anem a fer una plataforma on puguem compartir això. La idea nostra era una mica similar a la Tioneta en el sentit que esperàvem que els propis usuaris interactuessin de manera autònoma, però després de 2 anys, ara us explico una miqueta que hem vist que això no és així. Llavors, torno al principi, dient les empreses que donen materials, que són els givers, Artcycled, després tindríem el que són els makers, que són les empreses o entitats que poden aprofitar aquests materials. Són des d'escoles, artesans, centres d'ocupació que agafen aquest material i el transformen en objectes, el recuperen. I després vam fer un market. Llavors la plataforma té els givers, jo soc una empresa que dono tela, els makers, jo soc, per exemple, vam començar tot el projecte de la mà d'Ecosol, que és una entitat de Càritas, que tenen diversos cosidors i que recullen no només les nostres restes, sinó restes de moltes empreses. I allà fan coses i les venen, i també venen a través del nostre market. Llavors la idea inicial era aquesta, realment cal dir que Artcycled és un projecte sense ànim de lucre. Realment el que ens preocupava era donar una sortida real i evitar llançar el malbaratament de recursos que tenim tots, perquè llancem moltes coses, estem acostumats a que la deixalleria és un gran forat negre on podem llançar-ho tot i que allò, algú se n'ocupa. Jo hi he posat la meva ampolleta al d'allò groc i ja està, ja he fet la feina. I no ens preguntem realment si allò després es recicla o no recicla, què passa amb allò, i si podem fer alguna cosa més abans de llançar-ho allà i rentar-nos-en les mans. I en aquest sentit, després de 2 anys, hem arribat a la conclusió, ara Artcycled està en un punt, ha entrat en un programa també de mentoria a través del Next Generation i estàvem en un punt de redefinició absoluta, perquè ens vam donar compte que havíem fet molts esforços amb petits actors, molt esforç, i que aquest esforç havia tingut un impacte molt petit. Llavors això realment ens hem donat compte que ho hem de replantejar i ara s'està plantejant d'una manera diferent anant a aglutinadors, perquè realment
el que promovem és un canvi a nivell autònom, que cadascú de nosaltres, no només les empreses, perquè les empreses al final som actors dintre d'una cadena, però les empreses estan formades per persones i som les persones els que al final ens hem de donar compte que hi ha prou que ens ho arreglin tots els altres. Hem de ser nosaltres els que siguem autònoms i agafem les decisions de dir doncs això ho llenço, això ho arreglo, això miro si hi ha algú altre que ho pugui aprofitar i si ho llenço doncs em preocupo de com serà això. Cal dir que Arcyclet, que ara mateix, com us dic, estem redefinint-ho i ho estem focalitzant sobretot a anar a aglutinadors, a empreses que puguin potenciar aquest canvi d'una manera més global, més àmplia, amb menys esforç. També ens ha servit per potenciar internament a nivell de grup, tant a Artplay com a EasyPlay, els valors que tenim de qüestionar-nos la nostra pròpia producció. Integrar, per exemple, temes d'ecodisseny, de partir de productes que tinguem que siguin reaprofitables. Integrar la part de lloguer en els nostres sistemes, que és una cosa que no s'estila en el nostre sector, però que creiem que s'ha de potenciar, perquè al final no tot és facturar més. Al final és que tothom quedi content, però que, ostres, no acabem acumulant coses que només fan mal al planeta i a la resta dels que estem aquí. Ara no sé si m'he deixat... Ho faig tot una mica desordenat. Ella és molt estructurada i jo soc una mica així, més volàtil, diguem. Cal dir que, és que si no ho dic em mataran, a part d'estar a Artplay i a EasyPlay, des de fa poquet soc la nova presidenta de l'Associació d'Empresàries i Directives de l'Empordà, càrrec que m'han triat fa poquet i estic molt contenta d'això i espero fer-ho bé. I que crec que això també és important a nivell de l'associació. Faig un petit apunt aquí. Crec que és important perquè les empresàries, com bé deia ella, és difícil tirar endavant quan ets dona, quan ets empresària, i també crec que a nivell de recolzament, de compartir coses, és important que tinguem un espai, un lloc, encara que sigui físic o virtual, on poder compartir experiències i consultes i aprenentatges, perquè al final moltes vegades estem molt soles. Els empresaris també, però les dones empresàries, perquè a més hi ha el tema de conciliació familiar, encara és més complicat. I per això crec que és interessant que hi puguin haver iniciatives com aquesta i estic molt contenta de poder agafar el relleu de l'Eulàlia Puig, que és la presidenta fundadora, i honorífica, encara que ella diu que no, de l'associació. I crec que he fet la volta, no sé si m'he deixat alguna coseta, però... Molt bé, perfecte. Sí, moltes gràcies. Us adreço un parell de preguntes / comentaris i després obrim el col·loqui. Per ordre, potser primer per la Teresa. Crec que ho has comentat una mica, però cada cop més, com dèiem abans, les empreses incorporen o estan començant a incorporar aquesta capa de sostenibilitat, responsabilitat social. Entenc que això obre un nínxol de mercat amb iniciatives com la vostra, que potser a l'inici no es pensava en aquest target de client, però que podeu generar, entenc, hi ha empreses que per arribar a això, a fer accions enfocades a la responsabilitat social, a través d'aplicacions com la vostra, que permet fer aquest tipus d'activitats, compleixen això, a més cohesionen l'equip humà que tenen. Entenc que si volies comentar una miqueta això. Sí, efectivament. A veure, qualsevol empresa en aquests moments, la RSC no és que sigui obligatòria, però vas a qualsevol web de qualsevol empresa i veus l'apartat d'RSC. Algunes per postureo i d'altres perquè s'ho creuen. Però com que tot s'il·lustra molt millor amb un exemple, us explicaré de manera breu un exemple que ens ha passat. Nosaltres el 2019 vam donar molta visibilitat perquè vam fer les sortides amb aquelles 10 tones de residus. Va venir una persona amb una de les sortides que no coneixíem i que va participar. Al cap de 10 dies ens va trucar i ens va dir: a mi m'heu canviat la vida. Diu, perquè jo no havia sortit mai a recollir plàstics i no era conscient del que passava en el litoral català. Diu, i ara vaig per Barcelona i com veig un got de plàstic, doncs mira, quasi que m'ajupo i el recullo, perquè penso en vosaltres, en allò que em vau explicar. Diu, i per tant, per mi hi ha hagut un abans i un després. Però vull que sapigueu més coses. Diu, jo sóc el responsable de Medi Ambient de Sony Espanya Barcelona. Dius,
Diu, i m'agradaria que l'experiència que jo he tingut la tinguessin els meus companys de feina, per tant, que la delegació de Sony Espanya a Barcelona fes una sortida de plugin, un clean-up, amb una platja. Diu, i us proposo que me l'organitzeu, em feu un pressupost i que netegem la platja de Castelldefels. Val? Perfecte. Vam presentar pressupost, el van acceptar i un dissabte al matí tota la plantilla de Sony Espanya a Barcelona estava a la platja Castelldefels netejant. La platja Castelldefels aparentment està neta perquè els ajuntaments les platges les netegen, però resulta que hi ha una via del tren molt a la vora i que hi ha tota una sèrie d'activitats econòmiques que hi ha un darrere, és a dir, que vam netejar la platja però també els 2 o 3 carrers fins a la via del tren. Vam recollir, el que no està escrit i realment l'exercici va servir perquè es fes treball en equip, hi havia al darrere la cap de recursos humans donant-li també el missatge i el contingut. Vam recollir els residus. Bé, aquest senyor al cap d'un mes el van convocar a una reunió a Brussel·les en què hi havia tots els caps de medi ambient de Sony a tots els països d'Europa i ell representava Espanya. I a l'acabar la reunió, el màxim directiu, el director a nivell internacional, els hi va dir, diu, em fa molta il·lusió anunciar-vos que Sony inicia una campanya de clean-ups de platges arreu del món. I per tant, us vull donar 3 missatges. 1, que sigueu ciutadans responsables i que participeu activament de sortides que es facin a l'entorn de casa vostra, però especialment que us impliqueu amb Sony, que participeu de les sortides que faci Sony i que participeu també en reduir en els procediments de Sony tot el plàstic en la mesura del que sigui possible. Llavors, a l'acabar la reunió, ell va trobar el director general i li diu, miri, escolti, sàpiga que a Barcelona això ja ho hem fet. I diu, home, doncs molt bé, no? I el van proposar per ser l'empleado del mes a Sony a nivell internacional. I tot va començar en una sortida de plugin a Palamós. Aquestes coses passen i per tant va ser una empresa que a través de la RSC va promoure una sortida de plugin i va tenir totes aquestes conseqüències. Doncs l'exemple és genial i us asseguro que no havíem pactat la pregunta ni havíem parlat de res d'això. Molt bé, molt bé. Comença a Palamós i acaba amb empleat del mes. Molt bé, fantàstic. I ara una per tu, Chantal. Considereu que la normativa de residus ajuda a prioritzar aquest ús dels recursos? Perquè has dit una cosa que compartim des de PIMEC, que és que per moltes micros i petites que generen poques quantitats de residus, entenent residus com a no perillosos i els assimilables a domèstics. Però al ser petites quantitats, si tu ho has dit, entrar en el circuit de la gestió de residus és complicat perquè per volums no és òptim. Llavors és una cosa que no saps molt bé què fer, hi ha el recurs de les deixalleries, però al final això, en el millor dels casos, és una bona gestió del residu, però no està enfocat a una economia circular i a una reutilització d'aquests productes. Actualment a Catalunya l'Agència de Residus està treballant una nova llei de residus que ja no es dirà així, sí que té el concepte de residus, però és residus i recursos. I una mica la intenció és que es pugui aprofitar més aquest tipus de materials. A veure, a nivell de normativa no sabria dir-te exactament perquè imagino que cada municipi té la seva pròpia. El que sí et puc dir és que nosaltres estem en contacte molt directe amb l'Agència Catalana de Residus. Ells tenen el banc de residus recurs, que és on normalment s'aboquen totes aquestes restes. La borsa de subproductes. Sí, exactament. I el tema és que aquest problema és comú a tots els municipis, tots els ajuntaments tenen aquesta inquietud, però no hi ha les eines ara mateix com per poder gestionar-ho. És una mica el problema que hi ha. Nosaltres vam començar a obrir una mica la nostra casuística a altres empreses que tenen també residus. De fet, ara mateix a la web d'Arcyclet hi ha diferents materials. També us haig de dir que en breu variarà i canviarem totalment l'enfoc perquè ens hem hagut de replegar i centrar-nos realment en el nostre propi residu i en el nostre sector. I crec que és important aglutinar. Nosaltres, per exemple, a mi m'estan trucant des del meu proveïdor de teles, el que fabrica la tela, fins a clients que jo els estic servint teles per als seus events,
preguntant-me com poden reciclar aquestes teles, com ho estem fent nosaltres. Clar, la nostra iniciativa no deixa de ser, ara mateix és amb pocs recursos, i sí que veiem que ens hem d'implicar realment entitats que tinguin més recursos i que puguem aglutinar-ho des de cada sector. És a dir, el món dels events, de la impressió en gran format, és un món que no es té massa en compte. Nosaltres ara mateix estem en contacte també amb el pacte per la moda circular, però realment el nostre no és moda. És tèxtil, però no és moda. Llavors, és allò que estem una mica en tierra de nadie, i els que imprimeixen sobre lona o sobre vinil o sobre això els hi passa una mica el mateix. Jo crec que ni s'ha comptabilitzat, perquè de fet estem també en contacte amb la càtedra del Tecnocampus, que han fet un estudi, un mapeig de tota la situació del residu tèxtil, i és que ni es contempla, estem allà com a industrial, però ni es contempla el nostre sector. I l'enfoc és d'entrada juntar-nos tots i treballar per poder anar als ajuntaments i que ells també tinguin recursos, que al final és un tema de canalitzar-ho tot i de reduir una mica les restes que s'estan generant, perquè ella pot recollir els plàstics, però si aquests plàstics ja en origen no surten o no es llencen, en el nostre cas les lones publicitàries o d'estants no acaben a la platja, afortunadament, o espero que molt poques, però sí que acaben als abocadors. Llavors, si ja d'origen replantegem tot aquest sistema o es treballa amb materials més recuperables, doncs és un problema que anirem reduint de sortida. Llavors, una miqueta és això. El tema és que estem intentant buscar el nostre espai i després obrir-ho, perquè la mateixa metodologia que nosaltres seguiríem com a PIME és la que després el Cycle proposa perquè altres PIMEs vagin als seus propis gremis o sectors i facin el mateix, perquè al final són moltes pimes a Catalunya, no et sé dir la xifra exacta perquè amb els números que bastant dolen tota, però a veure, hi ha qualsevol de... Segurament ho deu saber, això. Però són moltes, en qualsevol cas. Podem dir que el 90% de les empreses són pimes. Ara, gràcies. Sabia que era alguna cosa així, però... La xifra exacta no ha de ser, però el 90%. Gràcies per l'apunt. Sabia que estava per aquí, però no volia dir una dada errònia i prefereixo que me la diguis tu. I moltes d'aquestes micros. Sí, exactament. I al final el problema és el mateix. Jo crec que nosaltres tenim un exemple a molt més petita escala que el de Sony que ha explicat ella, però que crec que és important també. A nivell intern, a Artplay, els treballadors de taller abans m'agafaven les barres de perfil que ens arriben, venen totes forrades de plàstic, que a mi m'horroritza, perquè a més el plàstic aquell el tenim a fora, a vegades ve la tramuntana, s'ho emporta tot i m'horroritza. I aquest sí que acaba a la platja. Blau cel, segur que l'has vist. Ara ja no, o als boscos. No, però és així. Llavors, què passa? Que ara, sense que haguem insistit massa, els propis operaris del taller agafen aquest plàstic, el separen, tot el material que ens ve del propi packaging, el separen, el categoritzen, el cuiden com un recurs i no com una deixalla, i el tornen a aprofitar o el tornem a recuperar d'una manera diferent. I l'important d'això no és el material, que també el material que es recupera, sinó el canvi que fan les pròpies persones que estan amb nosaltres, que es donen compte que realment això s'ha de fer a la feina, a casa i a tot arreu on anem. És una miqueta això ja està. Molt bé, moltes gràcies per l'explicació. D'una banda, veiem que cada cop més la sostenibilitat s'incorpora més en els criteris de la societat i de les persones a l'hora d'adquirir productes o fer determinades activitats. Però per altra, també en l'última reunió que es va fer del Pacte per la Moda, algunes empreses que estan allà posaven també de manifest que estan fent l'esforç de treure productes amb un alt component de reciclat i aplicant aquesta sostenibilitat, però això a les que ho fan els genera uns costos una mica més elevats de l'estàndard. Per tant, al final són productes que al mercat són una mica més cars. I aquestes empreses diuen que aquest criteri no està tan clar, perquè al final el preu encara és l'element que determina si compres o no compres un producte. Llavors, això és un tema que és una mica contradictori. Això ho llenço com a idea, no sé si ho vol comentar o aprofiteu i a partir d'aquí hi ha vosaltres preguntes o opinions que tingueu. En la línia del que comentes, penso que la sostenibilitat de la que parlem està clara, però
cal tenir present la sostenibilitat econòmica dels projectes, i per tant aquí és on hi ha encara un desfase. És a dir, el que ha explicat la Chantal, el nostre projecte, en moltes ocasions ho fas per un convenciment, per uns ideals i perquè t'ho creus. Però si realment tinguessis que només mirar la sostenibilitat econòmica, deixaries de banda algunes de les coses que fas. I apunto aquí, per exemple, el nostre projecte, que tenim la línia de producte gastronòmic, el producte que tenim està basat en vidre, però aquest any 2022 hem explorat de tenir més producte, és a dir, tenir una línia de producte alimentari que vagi lligat a receptes familiars, a la cultura de la pesca de quilòmetre zero, aquest quilòmetre zero del Mediterrani, que en moltes ocasions no l'hem treballat poc. Quin ha estat el repte? Que el tipus de producte que volíem envasar s'havia de fer, o fins ara s'ha fet, amb un envàs de plàstic. Però clar, no serem nosaltres que envasarem en plàstic si sortim a recollir els plàstics, no? Per tant, alternatives que hi pugui haver-hi al mercat i que donguin seguretat alimentària per envasar aquest nou producte. Doncs no l'hem trobat. I estem pendents de veure si aquest hivern, perquè és cert també que això ho vam fer l'hivern passat, a l'estiu aquí se'ns para una mica el món i vam deixar de trobar, i ara ens hem tornat a posar en veure quin producte pot ser alternativa al plàstic per poder envasar aquest producte, que pugui anar a microones i que tingui una sèrie de condicions perquè el client ho tingui fàcil i el producte garantitzi la seva qualitat. L'opció que hi ha és vidre, però el vidre també ens encareix el producte i per tant dius, què fem? Posem al mercat però el preu serà una limitació perquè ens el comprin? Doncs hi ha una sèrie de qüestions vinculades a la sostenibilitat que no ajuden o que perjudiquen que projectes que hi creuen puguin anar més ràpids en la seva execució o materialitzar més ràpid tot el que és el desenvolupament del projecte. Sí, sí. Jo volia fer un apunt aquí. Nosaltres a EasyPlay, que és l'empresa d'impressió tèxtil, abans de 2020, de fet des que vam començar amb EasyPlay, que té 7 anys, sempre hem estat buscant suports sostenibles dintre del que tenim al mercat. Et puc dir que fa 7 anys no hi havia... Nosaltres imprimim sobre polièster, perquè és l'únic material que permet la impressió ara mateix en tela. Fa 5-7 anys, quan vam començar, no hi havia res al mercat que fos reciclat. Res. O sigui, res era... Ja deien, no, això és caríssim, ningú ho vol, tal. I jo anava per les fires, parlava amb els proveïdors i els deia, no, jo vull reciclat, alguna més sostenible, tal. A dia d'avui, tots els proveïdors que tenim tenen com a mínim una línia de polièster reciclat d'ampolles de mar, tots. Nosaltres l'hem incorporat al 100%, tots els materials que tenim són menys els que realment no existeixen, perquè tenen característiques puntuals que són res, un 10%, com a molt, provenen de, o això volem creure, perquè al final són certificacions que venen, però jo no estic allà veient com fan el polièster, però provenen de polièster reciclat, i sí que hi ha una diferència de preu, però aquesta diferència de preu, que fa 7 anys era enorme, ara hi és, però és més petita. I nosaltres l'hem absorbit en el nostre cos. Perquè hem apostat per això. Realment creiem que és una cosa que ha d'anar més i ara mateix és reciclat. També anant a veure els proveïdors, els que no tenien reciclat em diuen, ja tinc reciclat. I jo els dic, vale, i ara vull biodegradable. Perquè clar, hem d'anar una mica més lluny. I al final el reciclat ja és biodegradable. El polièster reciclat ja és biodegradable, però triga molts anys. Llavors ara hem de buscar alguna cosa que a mi m'agradaria fer una lona i que la pogués plantar i que creixés una cocotera, per dir alguna cosa. No és possible ara mateix, però poder d'aquí 5 anys sí. I si no som els propis consumidors, jo soc la consumidora d'aquesta empresa que fabrica i soc jo la que apreto. Els meus clients, la majoria no m'ho demanen, però cada vegada n'hi ha més que sí. I els que veuen que els altres ho fan també s'apunten. I això ajuda a que els primers productes són una mica cars, poder, però després si ets el primer també. Nosaltres ara estem molt posicionats en aquest sentit i tenim poder més feina ara que abans, poder per això, no ho sé, poder per altres motius, però realment és un factor que és més un acte de fe a vegades. Jo crec que nosaltres som molt de tirar amb coses que creiem i que creiem realment que poden funcionar, per això allò del lloguer. O sigui, realment, quan plantejàvem incorporar una línia de lloguer, que estem ara treballant i hem començat a fer-ho ja,
clar, la gent ens deia, home, lloguer, com ho pots fer això? I realment és una cosa que volem incorporar, encara que suposi poder una disminució de la facturació. No té per què ser una disminució de la rendibilitat del negoci, pot ser això a nivell d'Artplay, parlo, no d'Artcycled. Però al final és una miqueta això, que al principi és cert que el reciclat o el més sostenible sí que pot ser més car d'entrada, però com més es normalitzi, més podrem ajustar els costos realment als preus o al valor real d'aquell producte. Perquè per mi el problema és que ara mateix estem pendents del preu i no del valor dels productes. Llavors això és una cosa que, igual que ens hem d'autogestionar i ser responsables a nivell de llançar l'ampolleta i de saber què passa amb aquella ampolleta, també ens hem de preguntar, ostres, una samarreta superbarata que guai, no? Dius, bueno, però quantes en tinc? Realment em fan falta tantes? Puc passar amb menys? D'on ve? Qui l'ha fabricat? Amb què està feta? I això és una mica el que al final és comú als dos projectes i a tots els que hi ha, que estem massa acostumats a que ens diguin què hem de fer i a tirar i a no preguntar-nos coses a tots nivells. I crec que és important això, que la gent comenci una mica a creure's amb el propi poder que tenen, de decisió i de criteri, perquè tots som autònoms al final. Molt bé, genial, moltes gràcies. Ara, si us sembla, agafo el micròfon i aquelles de vosaltres que vulgueu intervenir. Sobre el tema del reciclatge del producte seu, el vidre, no hauria manera de fer una consigna? Es diu això? És complicat, no? Ai, espera. Disculpa. És que normalment el sistema no està preparat. Tu te'n vas per Europa i veus que en els súpers hi ha llocs per retornar vidre. Aquí és que no ho fomentem. Segurament el sistema ho hauria de fomentar, absolutament d'acord, perquè et sap greu quan tens un envàs de vidre, dius, ostres, i ara l'he de tirar, no? Podria ser reutilitzable. No ens ho hem proposat nosaltres, però ja t'he dit, a l'entorn els nostres distribuïdors no tenen un sistema encara de retorn o d'acceptar el vidre i tornar-lo. Volia comentar, jo quan era petita, i tu, jo recordo guardar les ampolles de Fanta, de Coca-Cola i portar-les a la botigueta del cantó i em pagaven, no sé, 5 pessetes en aquell moment. Això sona molt antic, És veritat. Llavors, a vegades, Artcycled el que promou també, i és això, és retornar el que ja s'estava fent bé, perquè no tot ho hem millorat. Podien coses que ja es feien bé i que poder les hem de repescar, i els propis distribuïdors, si a tu els hi pagues 3 pessetes i al qui t'ho porten i li fas un descompte, doncs poder és una manera de tornar-hi. Ho deixo anar aquí només. Hi ha alguns països que ho estan aplicant i hi ha qui s'està també valorant el sistema de dipòsit, devolució i retorn de residus. Seria una alternativa a l'actual sistema que sabeu que es gestiona des d'Ecoembes, que són els contenidors que tenim als carrers. Aquest sistema va a la idea aquesta de l'antic drapaire, que tu diposites els envasos en unes màquines i quan tu compres el producte pagues un plus que després recuperes. És amb aquesta idea. I això el que millora moltíssim és la selecció dels materials, lligat amb el que deies abans, que tot arriba en moltes millors condicions perquè pugui ser reciclat o reaprofitat. En aquest sentit, jo el que voldria també deixar anar és que a vegades, que ja ho he dit diverses vegades, suposo, però perquè quedi clar, a vegades parlem sempre de l'administració, és que no està preparat. Poder no els hem de donar tota la feina amb ells, que per això cobren i estan aquí, i està molt bé, però poder també nosaltres podem començar a fer alguna cosa o plantejar-nos-ho des de l'inici, com a generadors de residus que som. I l'administració és evident que ha d'acompanyar, i ha de recolzar, i ha de donar recursos a totes aquestes iniciatives. No només legislar i posar normatives i d'allò i sancionar, no va per aquí, perquè al final és una feina de tots plegats. Però sí que al final és dir, bueno, és veritat que el sistema no està preparat, però anem a veure què més podem fer més enllà del sistema.
quan em refereixo al sistema també hi poso els privats. A les grans cadenes hi hauria la possibilitat de que ho promovessin i no és així. Llavors, bueno, és cert que hem d'exercir el nostre poder, absolutament d'acord, tenim un gran poder i últimament estem una mica dormits tots plegats. Hi ha hagut 2 anys que ens han apaivagat els ànims i tal, però bé, en qualsevol cas toca lluitar i toca defensar un nou món perquè el món va per un altre costat del que anava fins fa 2 anys. Algú més vol...? Sí. Està encès, em penso. Vale. Hola, bones. Volia comentar sobre alguna que havies dit, Chantal, sí, que m'ha agradat molt de com invocar a nivell individual la filosofia de reflexió i del criteri de cadascun. Però la meva pregunta és com faríeu vosaltres, com incitaríeu vosaltres a nivell individual aquest canvi? Perquè si veiem la nostra societat és com molt gran i sembla ser com que l'individu té res de poder i d'influència. Llavors, la meva pregunta és com incitaríeu un canvi a una persona a fer el canvi de consumir, a produir, del fet de reflexionar i considerar la seva opinió com poderosa en criteri. Tipus, això està bé, això no està bé, d'on ve això i tot això. O sigui, com faríeu aquest canvi? Ara. Gràcies per la pregunta. M'encanta aquesta pregunta. Segurament tu no deus saber que era una pesseta, que no? Però està molt bé que feu aquesta mena de preguntes. Jo crec, això és una opinió personal, ja no... Aquí em barrejo una mica la part personal amb la part empresarial, però que crec que estan intrínsecament vinculades i que no les podem deslligar al final. Jo crec que ens ho hem de creure, començar per això. És una cosa tan senzilla com creure que la teva opinió, el que tu penses, el que tu sents, és el vàlid per tu. I que amb el teu exemple, amb el que tu facis, si ets coherent amb tu mateix, el teu voltant també va canviant. I al final, què ens ha passat amb Artcycle? T'ho poso molt clar. Volíem fer un projecte brutal, enorme, amb totes les empreses, una plataforma, i al final ens hem hagut de replegar per fer bé les coses a petita distància i, en tot cas, quan ho tinguem més consolidat, ja anirem a desplegar-nos i a sumar. Però el que a vegades és difícil és voler fer les coses molt a lo gran i voler incloure i fer canvis així. No sé, els polítics parlen molt bé, jo parlo com puc, però sí que parlo des del cor i això és una cosa que crec que és molt important i que hem de recuperar tots. O sigui, sembla molt cursi o molt d'allò, però crec que és molt més important del que sembla, perquè és la nostra guia. Al final, tu quan fas una cosa, a nivell empresarial, a nivell personal, saps si allò t'està grinyolant o no. Saps si allò dius, és molt barata la samarreta però no passa res perquè me la quedo, no? Perquè per un dia no passa res. És així. I segurament per un dia no passa res, perquè al final també hem de ser una mica permissius amb nosaltres mateixos, perquè nosaltres, tots nosaltres, els de la pesseta i els de l'euro, tots, som la generació del canvi. Estem fent un canvi cap a un món que jo crec que serà millor. Jo vull creure que serà millor. De fet, n'estic convençuda, perquè en preguntes com la teva veig que serà així. Però l'important és que els que estem canviant, els que tenim un peu a cada banda, no hem de ser ni talibans de l'ecologia, perquè al final tenim el que tenim. Hi ha una frase que m'agrada molt d'una noia que es diu Sílvia Calvo, que és una empresa que fan vestits amb saques de cafè, que dius, com pica? Doncs no pica. Jo no me'ls he provat, però aparentment no piquen. I ella diu que el material més sostenible és el que ja tenim. Llavors, què vol dir això? Que a nivell d'empresa hem d'aprofitar els materials que tenim ara, perquè ara mateix jo tinc polièster i s'està llançant. Com puc fer que aquest polièster que està aquí ara contamini menys o no acabi en una deixalleria? Però el camí quin és? Doncs anar fent desaparèixer aquest polièster per més endavant
fer servir un material que realment no hagi ni de fer-lo desaparèixer perquè pròpiament ja reintegri, o un disseny que sigui recuperable de per si. Que tu tinguis, jo què sé, unes sabates que se't trenca la sola, les envies i te les canvien i te les envien. Això ja s'està fent. O sigui, Camper, per exemple, ho fa, i això és el que feia el sabater de tota la vida, que ara no sé si tenen molta feina, però sí, tenen feina, no? Està bé, està bé, està bé. Veig que sí, tothom diu, sí, tenen molta feina. I haig de confessar que no ho porto massa al sabater per manca de temps, però a vegades és això. Llavors tu em preguntaves com ho podem fer per empoderar-nos, per creure. El principal és que cadascú de nosaltres s'escolti i tingui clar quins són els valors i el que el fa sentir bé. És així de senzill. Però bé, no en el sentit de me'n vaig a compres i estic molt tranquil, perquè al final associem molt a l'estar bé, la societat, que és molt gran, com bé has dit, ens empeny a creure que les coses materials ens fan feliços. I no dic que momentàniament no sigui així, sí, o a llarg plaç també, però no és l'únic que et fa feliç. Pots no tenir res i estar super happy, és així. Llavors, en el fons jo, com diria, ara em surt la paraula en francès, no sé per què, encourager es diu... Encoratjo. Jo us encoratjo a tots, especialment als que a la generació postpasseta, que m'agrada, que feu una mica aquesta feina dintre vosaltres. I és molt senzill. Al final, les petites coses són les que van consolidant una manera de ser i una manera de pensar que sigui acord amb tu mateix. Potser l'ecologia a tu no t'interessa, t'és igual, tens altres inquietuds. Potser la part social és la que més et toca, doncs treballa això. Però al final és això, quan tu vagis a fer una acció, quan vagis a fer alguna cosa, para i pregunta, que què és el problema que tenim, que no ens deixem parar. Tot és corre, anem a comprar, anem a dinar, anem aquí, anem allà. I no som conscients del que estem fent. Una miqueta és això. Ja treu-me el micro, sisplau. Jo, per afegir, ho acabes de dir, els petits gestos, que els petits gestos els podem fer tots i cadascun de nosaltres. Aquesta RSC que portem tots a dintre nostra l'hem d'aplicar en el dia a dia. Jo fa rato que em sento fatal tenint aquesta ampolla a la mà i penso, què carai estàs fent aquí amb aquesta ampolla a la mà que la fotria no sé on, però no sé on posar-la, perquè no forma part de la meva manera de ser tenir una botella de plàstic a la mà. Per tant, el primer que faré quan surti és deixar la botelleta i tornar al meu sistema, que és no utilitzar aquest tipus de botelles. Llavors, això són petits gestos que tots i cadascun de nosaltres podem fer en el dia a dia. I quan vas a comprar, si et diuen vol bossa de plàstic, no, perquè jo porto la reutilitzable. I tot això és un moviment que a poc va fent bola, i si ens hi sumem tots, és el gran moviment, és el gran poder que tenim nosaltres, que no volen que hi creiem en aquest moviment. I aquesta globalització contra la que hem de lluitar, i podem lluitar des de confiar en lo local. I per tant, també un altre missatge és confiem en aquells productors, en aquells comerços, en tot allò que tenim en la nostra petita comunitat, en aquest quilòmetre zero, perquè aquest és el gran canvi que hem de fer davant de la globalització. És la meva opinió. I apuntant una mica perquè crec que has fet una pregunta tan interessant que donaria per un debat molt ampli. No me'l doy, perdona. No li doy. Ui. Alguna intervenció més? No? Si no, ja que se l'ha esmentat, us animo a que mireu el projecte de la Sílvia Calvo, que té aquest projecte de fer vestits de roba a partir de sacs d'un residu, que és el sac de cafè. Sílvia Calvo BCN, la Sílvia, la primera I és amb Y. La Sílvia Calvo està a la Comissió de Sostenibilitat de PIMEC i la conec molt bé, a més és encantadora com a persona i té un projecte molt xulo. I com a cloenda, pels qui coneixem la Pesseta, i una mica arrel de la teva pregunta, segurament us sona un personatge que era el Capitán Siam, que deia que els petits canvis són poderosos. Al final ens podem quedar amb aquesta frase. Donem per tancat la taula. Gràcies.